Ara. Bon dia. Bon dia a tots. Benvinguts a aquest acte que estem començant ara. Benvolguda Elena Blasco, inspectora d'Educació. Gràcies per estar amb nosaltres avui. Tomàs, director de l'IES Penyagolosa, moltes gràcies per acompanyar-nos també. Estimats companys, coordinadors Erasmus de l'Institut Ribalta, Maria i Olga, també coordinadors Erasmus de l'Institut Penyagolosa, Miguel, companys de l'IES Penyagolosa, alumnes, pares, tots, sigueu benvinguts a aquest acte tan especial que avui per primera vegada hem volgut organitzar i hem volgut portar a terme en coordinació de l'Institut Francesc Ribalta i l'Institut Penyagolosa. Mireu, aquestes dues entitats tenen moltes coses en comú. Els dos són centres educatius que porten una gran història endarrere. L'Institut Ribalta ja és centenari i l'Institut Penyagolosa complirem l'any que ve 60 anys, si no m'enganyé. Això vol dir que són molts anys de conviure i de fer educació a Castelló, a la nostra ciutat. I això significa que formen part de la vida de la nostra ciutat, de la seva història, de la seva idiosincràsia. I també significa que tenen un prestigi que els avala els resultats que any darrere d'any les diferents generacions d'estudiants, com tots vosaltres, han anat assolint durant molts, molts anys. El prestigi d'aquestes entitats se veu valorat també per el claustre de professors i catedràtics que durant tots aquestes desenes d'anys han anat formant part d'aquestes entitats. Bé, doncs ara, tant l'Institut Ribalta com el Penyagolosa tenen una altra cosa en comú. Els dos, des de l'any 2021, estan en possessió de l'acreditació Erasmus+. Què vol dir això? L'acreditació Erasmus+, és un guardó de qualitat, un guardó que la Comunitat Econòmica Europea otorga a aquells centres educatius que, prèvia presentació d'un projecte ben elaborat, ben establert i la seva valoració, consideren que és digne de ser dotat econòmicament per aportar-lo endavant. Tant el Penyagolosa com el Ribalta van ser els guanyadors d'aquest guardó d'acreditació en la seva primera convocatòria i en aquell moment eren només els 4 els centres de tota la província de Castelló en accedir a aquest marxament de qualitat. L'acreditació significa que des de l'any 2021 fins a l'any 2027 tenim garantida una sèrie de subvencions europees per tal de desenvolupar una sèrie de projectes educatius del que sou beneficiaris directament tots vosaltres, els alumnes que avui ens acompanyeu. I per això estem ací, per a festejar avui, com a cloenda del curs Erasmus, la vostra participació en el que serien els projectes educatius Erasmus+, desenvolupats durant el curs 2022-2023. Avui és una gran satisfacció per a tots nosaltres, especialment els professors que formen part de l'equip Erasmus, comptar amb tots vosaltres ací, la massiva assistència que heu tingut d'aquesta resposta ja quan estem de vacances pràcticament, perquè això vol dir que l'interès que hi ha per a aquesta sèrie de projectes és molt gran. I això vol dir també que significa que sou sabedors de lo important que pot ser això per al vostre futur dins de les vostres vides. Per a mi, com a membre de l'equip Erasmus de l'IES Penyagolosa, és un gran honor estar ací participant, treballant durament, com ja sabeu que fem, però avui és una satisfacció molt gran parlar-vos també com a presidenta de la Fundació Guitarrista Manuel Babiloni. Perquè quan vam idear aquest acte de fer en comú els dos instituts, vam pensar que seria bonico donar-li una nota musical, una nota de classe, de música, que posaria una il·lustració cultural a el que significa aquesta entrega, aquest lliurament de diplomes. I vam poder organitzar-lo i vam comptar, per tant, ho vam proposar a el que és la Fundació Guitarrista Manuel Babiloni. La Fundació Guitarrista Manuel Babiloni és una entitat que des del seu naixement s'ha dedicat a promoure i a organitzar activitats musicals per a la difusió de la cultura i molt especialment per al suport dels joves talents. Això entronca directament amb els objectius prioritaris dels programes Erasmus+. Per això vam considerar que estaria molt adequat que poguérem aportar un poquet de música a aquest acte. I així no ho farem. Avui tenim l'ocasió i l'honor d'escoltar a dos dels grans talents musicals de la joventut a nivell internacional, com són el guitarrista Soutan Akabayashi i el pianista Manuel Ortiz Babiloni. Però per començar el que seria l'acte oficial d'aquest lliurament de diplomes, ens agradaria moltíssim comptar ací a l'estrat amb les paraules que ens poguera adreçar la nostra representant, la màxima representant de l'educació, del que seria el càrrec educatiu, que és la nostra inspectora Elena Blasco,
a la que volem agrair no tan solo la seva assistència si avui, sinó tot el suport que ens ha donat dia rere dia en el desenvolupament d'aquests projectes. Ella és una gran, creu granment en el futur d'aquests projectes i ens encantaria que ens adreçaris unes paraules, Helena, quan vulguis. Gràcies. Bueno, hola, buenos días a todos. Únicamente, sobre todo y ante todo, no sé si me escucháis bien, agradecer en primer lugar pues, la invitación que han hecho tanto el Peñagolosa como el Ribalta, de ahí mi asistencia. La máxima representación en educación, sabéis que es el director territorial y evidentemente yo vengo en representación de la Dirección Territorial de Castellón, a pesar de que soy inspectora tanto del centro del Ribalta como del Peñagolosa. Y no me voy a entretener mucho porque, como bien ha dicho Marta, evidentemente yo creo concienzudamente en este tipo de proyectos de Erasmus, de fomentar esa internalización de la educación, que el alumnado, todo el alumnado o el máximo alumnado posible, tenga esas vivencias de poder ir al extranjero, vivir y poder contrastar otro tipo de enseñanzas que se producen en esos países donde habéis estado y evidentemente esto todo no es gracias a la dirección territorial, sino es gracias al conjunto de personas que conforman evidentemente los miembros en los centros educativos, bajo la dirección evidentemente de las direcciones correspondientes. Con lo cual hay que agradecer sobre todo y ante todo el empeño de todos los miembros que conforman los equipos que hacen posible que todo el alumnado pueda ir al extranjero, a los diferentes países. ¿De acuerdo? Yo siempre, ellos lo saben, podrán contar con mi colaboración, con mi apoyo y en la medida de lo que pueda, dentro de mis responsabilidades, evidentemente fomentar este tipo de proyectos. No obstante, doy paso ya a que pueda hablar otras personas para no entretener y alargar demasiado este acto y reincido. Muchas gracias por la invitación, os lo debo a vosotros y evidentemente porque comentaros que también tuve la ocasión de poder participar en el Erasmus que hizo el Peñagolosa. Entonces sí que quería dar mi agradecimiento porque hicieron que pudiera formar parte de ese proyecto y poder comprobar allí el sistema educativo, en concreto en Finlandia, cómo se gestionaba y cómo se llevaba a cabo. Y evidentemente poderme llevar pues, una ligera imagen de qué cosas o qué aspectos podíamos fomentar aquí en España, ¿vale? A pesar de que somos dos culturas pues un poco diferentes o bastante diferentes. Por lo tanto, ya sin más, no os comento nada más, pero bueno, muchas gracias por todo y sobre todo por los miembros que formáis parte de Erasmus que hacéis posible que este alumnado pueda ir y visitar otras zonas fuera de España. Muchas gracias a todos. Bé, bon dia a totes i a tots. En fi, els meus companys Helena i Marta ja han comentat moltes coses. Evidentment, des d'ací la primera cosa que he de fer és agrair a ells dos i a Paco i a més gent que ha col·laborat en aquest projecte, que sense ells pues, tot això seria impossible perquè la tasca que hi ha darrere d'un Erasmus, no vos podeu imaginar, és brutal, la veritat. Jo també vaig poder compartir en Helena el viatge a Finlàndia, però us he de dir en primer lloc que aquest projecte de l'Erasmus ja ve de fa uns anys, 5, 6, 7 anys, quan en el Peñagolosa, quan encara no jo no era director, estava Pepe Martí, i ell ja un europeista convençut, no? Me va transmetre aquesta ideologia a mi també, i ell ja en aquella època ja van començar a fer intercanvis, un intercanvi s'anomenava Comenius, aleshores era això el nom que li posàvem, intercanvis amb Polònia, i ja se respira un ambient d'Europa per allí i Pepe sempre apostava per això. Aleshores vam continuar i jo crec que hem apostat ahir per aquesta acreditació que ens han concedit i enguany ha sigut un any, la veritat és que molt, molt intens, no? A nivell d'intercanvis, però ha funcionat tot molt bé. Sí que és professorat tot ha anat bé i els 5 anys que queden esperem que continuïn igual. Jo dic que vaig estar en Finlàndia també, en Helena i en Marta, i la veritat és que a banda de conèixer bueno, una altra cultura i poder aportar també per així algunes coses que vam veure per allí, la veritat és que l'ambient dels xiquets jove, els alumnes i disfruten d'esta experiència, 15 dies, una setmana. Hi ha alumnes del Peñagolosa que vos he de dir que els ha canviat la vida
simplement el fet de fer un intercanvi, però la vida. Xiquets que estaven amagats, que no havien sigut pràcticament de Castelló, han tingut aquesta experiència i han vingut totalment canviats. Per això, simplement per això, volen les cares i parlar amb ell, ja val la pena un intercanvi d'aquest tipus. A banda que bueno, tot el que s'aprèn, jo crec que és un tema este de l'Erasmus que va a més. Ja estem enguany en el Penyagolosa, ha hagut alguns xiquets que ja han estat quasi un trimestre a França i aquests intercanvis han de ser una qüestió pues, habitual i normalitzada dins de del transcurs d'un curs escolar. Bueno, pues, no res, tot això i gràcies a una altra vegada a tot el món que ha col·laborat i enhorabona pues, bueno, a la gent que ha participat i als alumnes. Molt bé, gràcies. Buenos días. Nada, simplemente decir que estamos muy contentas de poder participar hoy aquí en este acto, que en su día conocimos a tanto a Marta como a Miguel y quedamos que podríamos hacer proyectos en conjunto, no solamente en el extranjero, sino con los dos institutos, ya que tenemos una trayectoria en común de este tipo de participaciones. Buenos días a todos. Estamos encantadas de estar aquí. Este es el principio de futuras colaboraciones. La verdad es que los proyectos Erasmus os enriquecen a vosotros como alumnos y nos enriquecen a nosotros como profesores, crean puentes y hacen ciudadanos mucho más tolerantes. Muchísimas gracias y nos robamos más tiempo para que empiece vuestro acto. Muchas gracias. Bueno, pues no, gracias a todos por venir. Gracias al equipo del Ribalta. Para mí es molt important que esteu així perquè jo soc professor del Penyagolosa però he sigut alumne i professor del Ribalta, aleshores és com el meu segon centre. Així teniu a Paco, que és el 50% o més, perquè jo tot el que sé ho he de prese. La valentia que té ell per ahir, per Europa, en qualsevol lloc, no, ara veurem a sobre per un altre, anirem a buscar una consigna, deixarem les maletes i t'organitzem uns viatges de Marta espectaculars. I bueno, l'agraïment per a Paco, sobretot perquè la veritat és que això sense ell no ho haguem aconseguit. A tots els que abans de Paco i de mi van començar això, a Xavier Sebastià que van fer els intercanvis de França, a Carmen Sanz que anava tots els anys a Polònia, a Joaquín que va aconseguir un Comenius fa 1000 anys i algú que se m'oblidarà. I a vosaltres, perquè la veritat és que sou el motor. Vull dir, si jo trobaré un altre tipus de cares quan vos dic a ti t'hem seleccionat per anar a Bolo, no sé què, i sa il·lusió, i sa aquest aprofitament que feu també, fins i tot dels mals ratos que passeu tots, que de quan en quan algú no ho ha passat bé, però també és un aprenentatge, pues agrair-vos pues el vostre interès i la il·lusió amb què agafeu tot això i si vol Paco dir-vos alguna cosa no ho anem a fer molt ja. No, jo només agrair la invitació que m'han fet, malgrat que ja no estic en el centre, però bueno, estic molt content de tornar-vos a veure a molts de vosaltres, ja que ens veiem poc, i molt content que vaig endavant tot aquest projecte que va costar començar però que veig que va ja com una moto. Per tant, moltes gràcies i a disfrutar-ho molts anys més. Comencem amb la mobilitat d'Eyar Fala. Tots aquells que vau participar en la mobilitat d'Eyar Fala a Suècia aquest mes d'octubre, que vau vindre amb mi, no cal que vos digui d'un en un, ale, pugeu per favor i anirem fent-vos entrega del certificat. Val, anem a citar els que heu participat en la mobilitat de Sant Mor. Val? Yeah.
Val? Anem ara en la mobilitat a Flensburg. Mobilitat de Flensburg d'octubre del 2022. Prepareu-vos, per favor, els que vau participar, podeu anar pujant. Mobilitat a Flensburg. Vale. Anem ara als participants en la mobilitat de Nuremberg, d'octubre del 2022. Nuremberg. Moltes gràcies. Anem ara amb un país nòrdic, també. Va ser una de les primeres mobilitats que vam desenvolupar en un poquet més de durada, en 15 dies, enguany, i estic parlant de Minamaki a Finlàndia. Els nostres xicots de primer, de batxiller, que acaben ja primer, ara l'any que ve ja estaran en segon. Els nostres xics i xiques, pugeu, per favor. Passem a les mobilitats de primavera. Començarem amb Nuoro, Itàlia, els participants. A la mobilitat de Nuoro, per favor, podeu pujar. Seguim amb la mobilitat a Bari, que va tindre lloc a finals de març i principis d'abril d'enguany. Per favor, els que vau vindre. A continuació, per favor, pugeu els que vau participar a la mobilitat de Campomayor. Campomayor a Portugal. Una mobilitat més que es va desenvolupar en primavera d'enguany, de l'any 2023, també a Itàlia, a Tiene. Per favor, tots els participants en la mobilitat de Tiene, pugeu a l'escenari. Maria Chanza, professora acompanyant, per favor.
Anem ara amb la mobilitat de Quimper. Mobilitat de Quimper, que ja sabeu que està a mitges, perquè va ser aquesta primavera quan vam rebre els estudiants de França i ara serà quan el pròxim mes d'octubre vosaltres haureu de viatjar a Quimper. Però ja consta que heu participat, i tant, en una part d'aquest projecte. Per tant, pugeu. A continuació, volem que puja a l'escenari els alumnes de la professora Ana Ballester, que han participat durant diversos mesos en un projecte d'Erasmus a partir de l'intercanvi de cartes, un projecte literari, amb alumnes de Volos, a Grècia, i de Nuremberg, a Alemanya. Per favor, tots els que heu participat, junt a Anna, per favor, pugeu a l'escenari.